benvinguts. Avui dispara la massa pirotècnica de l'Arc Martí. Venen de la veïlla i porten un dispar molt especial i una dedicatòria al cel. Per això la mascleta començarà amb 21 salves d'homenatge i de memòria de Javi Nadal. Pirotècnica de l'Arc Martí de la veïlla. Un any més, benvinguts.